hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. L'alcalde de Roquetes, Ivan García, ha avançat la construcció d'un càmping de luxe amb 236 places a la falda del port, que contribuirà a completar l'oferta turística després de la posada en funcionament de l'àrea d'autocaravanes. García ha detallat que el ple de l'Ajuntament aprovarà aquest dimarts l'inici de l'expedient i que el projecte podria tenir el llum verd d'urbanisme, així com la llicència d'obres i d'activitat en poc més d'un any. Entre Pilans i la falda del port és una parcel·la de 54.000 metres quadrats on s'hi construeixen 110 iglús, són uns iglús de fusta i vidre, de luxe, i una capacitat per a unes 236 persones. Crec que és una obra important per a Roquetes com per al territori, fet per sector privat, no cal dir-ho, sector privat del territori, i molt contents, fa molt de temps que ja estem treballant, s'han fet totes les consultes prèvies abans d'iniciar tot el procediment i molt contents d'avui ja portar l'inici de l'expedient per a que això puguin avançant, anar a urbanisme i quan ens retorni tornar-ho a aprovar i que ja els inversors puguin començar a fer aquesta obra tan important. És un càmping de luxe, no és un càmping de grans masses i és un projecte a molt llarg plaç, però avui comencem el primer tràmit d'aprovació al ple i al final és ficar Roquetes al mapa turístic de les Terres de l'Ebre i això ens ha d'aportar una riquesa i seguir en aquesta dinàmica de noves llicències d'activitats, que aquesta legislatura han sigut més de 90. En clau electoral, García ha dit que la reforma del nucli antic de Roquetes serà un altre dels reptes per al proper mandat. També ha citat la millora dels camins municipals, així com les polítiques socials. El candidat d'Esquerra ha dit que l'objectiu és assolir la majoria absoluta, ja que fa 4 anys es van quedar a un regidor. En cas d'haver de pactar amb algú, García veu gairebé impossible entendre's amb Junts, tal i com ha anat la campanya. El repte, ens agradaria tindré per primera vegada una majoria absoluta a Roquetes, que Esquerra no ha pogut tindre mai, s'ha quedat dues vegades a les portes i esperem que aquesta vegada pugui ser possible. No tinc cap soci preferent, hem mirat els programes de la resta de grups, hi ha programes que ens podem sentar a parlar i ens entendríem, hi ha programes crec que molt fantasiosos, als quals no crec que ens fiquéssim d'acord i més tal com ha anat la campanya, és difícil ficar-te d'acord en segons qui, tal com vol portar les coses o com demostra que vol portar les coses d'un partit que sempre ha estat a govern i que sempre ens hem entès, però veig que crec que a partir d'ara serà complicat. Està parlant de Junts? Sí, sí. Tal com el canvi que hi ha hagut i tal com volen portar les coses a nivell de confrontació, a nivell de disputes personals i no és la nostra manera de fer i crec que en un govern, en gent així, seria difícil governar.